una foto on surt un home gran que està com mitja cara pintada, o sigui, pintada maquillada com si fos una drag queen, i mitja cara com més difuminada. I llavors per davant té com una cortina amb molts colors, o sigui, significant com si fos com la bandera LGTB. I llavors, doncs, aquest home gran seria com una representació sobre que les persones grans també poden expressar-se, expressar la seva orientació sexual, que no només els joves. Molta gent, jove sobretot, sempre diu la frase de no, és que persones grans sent homosexuals, això és estrany, no es veu tant, no sé què. I clar, doncs, nosaltres volem normalitzar aquesta visió de dir jo soc una persona gran i encara soc homosexual i vull expressar-me com soc. Llavors, per això hem triat aquesta foto i aquesta és la crítica que respon. La visió que aporta, bàsicament, és més visibilitat o una mirada més extensa sobre el col·lectiu gran, o sigui, de gent gran, dintre del nostre col·lectiu, o sigui, ser més inclusius per l'edat i no deixar fora a persones només per la seva edat o per X motius.